Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Daniel, per la teva presentació. Gràcies a la FETEC per haver pensat en mi per donar aquesta ponència. Una ponència en la que parlarem de moment del que és un projecte de Reial Decret, que estem a l'expectativa de veure quan es publica, però que pot ser serà una norma molt important pel que fa als centres especials de treball. En principi, crec que no sé si podem compartir el PowerPoint. Un segon, estem intentant compartir. Un minut. Sí. En principi, aquest Reial Decret el que regula són els programes comuns laboral, i dintre d'aquests programes d'ocupació trobem els programes d'inserció laboral de les persones amb discapacitat. Es regulen en els articles. Alejandro, tenim algun problema? No sé si és ara. No sé si és per tu o se sent una miqueta malament. Ara estem compartint. Disculpa, Sí? Vale. Però em sentiu bé? Sí. Vale. Doncs, el que venia dient, dintre d'aquest Reial Decret, d'aquest futur Reial Decret, trobem els articles 13-14, que ja es dediquen a la integració de persones amb discapacitat en el mercat laboral. El 13 es dedica a la integració, s'ocupa de la integració de persones amb discapacitat en el mercat ordinari de treball, i a l'article 14 es dedica a la integració de persones amb discapacitat en el mercat protegit, és a dir, en els centres especials de treball. Aquest projecte de Reial Decret de Programes Comuns d'Activació al Sistema Nacional d'Ocupació té com a objecte regular de manera integral i sistematitzada programes comuns d'activació d'ocupació, establint els seus continguts essencials, realitzant una tasca integradora que el que procura és establir un marc normatiu integrat i coherent, perquè fins ara el que teníem eren diverses normes reglamentàries escampades que dificultava el coneixement i la gestió d'aquests programes comuns d'activació del Sistema Nacional d'Ocupació. A més, no només es realitza aquesta tasca d'integració, sinó que es realitza una tasca de revisió. No només es compilen les diferents normes, sinó que també es revisen per dotar-les d'una major eficiència. Si passem de la diapositiva. Aquest projecte de Reial Decret té uns principis fonamentals que es relaten s'enumeren en la mateixa norma, que són el manteniment i generació d'ocupació de qualitat, el reforçament de l'orientació individualitzada,
l'especial atenció a col·lectius vulnerables entre els que es troben les persones amb discapacitat, generació i manteniment de treball autònom de qualitat, consolidació de l'economia social com a instrument fonamental del desenvolupament empresarial i social, compromís amb la dimensió local de polítiques d'ocupació, que aquí es veu molt reflectit en aquest principi, en la regulació que després veurem, perquè ja veurem que la normativa nacional ara venia sent molt, en teoria, molt rígida, i ara es dota de molt poder de decisió, de molta flexibilitat cap a les comunitats autònomes. Estem davant d'una norma molt més oberta que les que hi havia fins ara. I, per últim, l'avaluació dels programes com a element clau per garantir la seva eficàcia. Si passem de diapositiva. Aquest programa s'estructura en 6 eixos. El primer és el d'orientació, el segon és el de formació, el tercer seria el d'oportunitats d'ocupació, que és del que ens ocuparem, perquè és el que conté aquests articles que he comentat, l'article 13 i l'article 14. Després tenim un quart eix, que és la igualtat d'oportunitats en l'accés al treball, l'emprenedoria i, per últim, la millora del marc institucional. Llavors, jo crec que per mesurar l'impacte que pot tenir aquesta norma, el primer és parlar sumerament del que hi ha ara, de quina regulació tenim ara. Per una part, tenim la regulació estatal. Estic parlant de la regulació únicament en quant a incentius per la integració laboral de persones amb discapacitats en centres especials de treball. Tenim la regulació estatal, que es conté en l'ordre de 16 d'octubre de 1998, per la qual s'estableixen les bases reguladores per la concessió d'ajudes dirigides a la integració de persones amb discapacitat en centres especials de treball. Tenim també després el Reial Decret 469/2006, que és el de la regulació dels USAPs a nivell nacional. I, per una altra banda, tenim la regulació autonòmica. En el cas de la Generalitat, aquests ajuts es regulen a l'ordre 91/2017, per la qual s'aproven la concessió de subvencions a centres especials de treball i que conté 2 programes. Una relatiu al programa primer, relatiu als USAPs, i el programa segon, que és el de foment del treball per persones amb discapacitat dintre dels centres especials de treball, que bàsicament encara que veurem que a l'ordre de 16 d'octubre de 1998 hi ha diverses subvencions, aquí només trobem regulada, en aquesta norma només trobem regulada la subvenció de cost salarial. Si passem a la següent diapositiva. En quant a l'ordre de 16 d'octubre de 1998, trobem 2... En realitat són 3, però d'una no ens ocuparem perquè reguarda els treballadors autònoms amb discapacitat. Hi ha 2 programes que, diguem-ne, ens afecten, 2 programes de subvencions, que són els programes per projectes de generadors d'ocupació, i entre aquestes subvencions trobaríem la subvenció per financiar costos d'assistència tècnica, com podrien ser plans de viabilitat o estudis de viabilitat, auditories o assessorament per a la creació de projectes generadors d'ocupació,
per persones amb discapacitat, inversió, després tindríem la d'inversió d'actius fixes i la subvenció parcial d'interessos de préstecs amb entitats financeres que tinguin conveni amb l'administració. La quantia de les subvencions, d'aquestes subvencions de creació de llocs de treball, va en funció del ràtio de persones amb discapacitat que tenim dintre de la nostra plantilla. En principi, si tenim més del 90%, la subvenció seria de 12.000 euros i si les persones amb discapacitat no suposen el 90%, sinó que es troba per sota, estaríem parlant d'una subvenció de 9.000 euros. Després trobaríem les subvencions per manteniment de llocs de treball, entre les quals es trobaria la subvenció del cost salarial, que ascen en aquesta norma al 50% del salari mínim interprofessional i que té el seu desenvolupament a la norma autonòmica. I després trobaríem també les subvencions d'adaptació de llocs de treball i eliminació de barreres arquitectòniques, que serien 1.800 euros, una subvenció de 1.800 euros per cada treballador afectat per aquesta adaptació, sempre, evidentment, amb el límit del cost d'aquesta adaptació. I després trobaríem també subvencions que jo poques vegades he vist donar aquestes subvencions, que són subvencions destinades a equilibrar i sanejar financerament els centres especials de treball i subvenció dirigida a equilibrar el pressupost dels centres especials de treball sense ànim de lucre i utilitat pública i imprescindibilitat. Passem a la següent diapositiva. Llavors, ara ens trobem amb les subvencions previstes a l'article 14 del projecte del Reial Decret. Seguim trobant la subvenció d'inversió fixa vinculada a la creació de treball indefinit. Trobem també la subvenció de cost salarial. Trobem també la subvenció per adaptació de llocs de treball i també està prevista la subvenció per USAPs. Desapareixen les altres subvencions. Les subvencions per estudis tècnics, la subvenció per financiació d'interessos de préstecs, la de sanejament dels centres especials de treball i la d'equilibri de pressupost de centres especials de treball declarats d'utilitat pública. En quant a aquestes ajudes que es mantenen, no presenta cap canvi l'ajuda d'adaptació de llocs de treball, no hi ha cap novetat que jo hagi detectat, i tampoc hi ha cap canvi en les ajudes per USAPs, perquè el que fa la norma és remetre's a la normativa actual, al Reial Decret 469/2006. Llavors, en aquestes dues subvencions no hi ha novetats, però sí que hi ha novetats tant a la d'inversió fixa com a la de cost salarial. Si passem de diapositiva. A la subvenció per la inversió en actius fixes, abans ens trobàvem amb una quantia de 12.000 euros en el cas de que la nostra plantilla superés el 90% i de 9.000 en el cas de que no superés, o sigui, els treballadors amb discapacitat no superessin aquest 90%. Ara no, ara ens trobem amb una quantia límit.
la quantia límit és de 12.000 euros. A més, com he dit, no és una quantia fixa, sinó que és una quantia límit i que ha de ser o que pot ser graduada pels serveis públics d'ocupació de cadascuna de les comunitats autònomes. En principi, el Servei Públic d'Ocupació ho pot graduar segons una sèrie de criteris que la norma enumera, però no ho fa d'una manera tancada. És a dir, a part dels que consten aquí, els serveis públics d'ocupació poden adoptar uns altres que estimin que van en pro d'una major empleabilitat o un major foment de l'empleabilitat en el sector. En principi, els que preveu la norma són el ràtio de treballadors amb discapacitat en el fet, o sigui, perfectament la comunitat autònoma podria dir, doncs mira, continuem amb la mateixa norma que teníem o amb els mateixos criteris que teníem i donaré 12.000 quan superi el 90% dels treballadors amb discapacitat i 9.000 quan no ho superi. Però després trobem també altres criteris de graduació, com el tipus i graus de discapacitat dels treballadors contractats, que ja veurem que en aquesta norma és un aspecte molt important, el tipus i grau de discapacitat dels treballadors. Si no m'equivoco, a l'article 3 de la norma ve a recollir la diferenciació entre dos tipus de persones amb discapacitat. Els treballadors amb discapacitat que tenen especials dificultats per la seva integració en el mercat de treball, el que podríem dir que tenen discapacitats més severes, i després els treballadors que no presenten aquestes especials dificultats. En principi, estaríem parlant en quant a treballadors amb discapacitat que presenten especials dificultats, aquells que tenen una discapacitat de tipus psíquic, malaltia mental, i amb més del 33%. I després estaríem parlant, i també entrarien dintre d'aquesta categoria, les persones amb discapacitat física o sensorial de més del 65%. Després, les persones amb discapacitat física o sensorial amb Sembla que tenim algun problema, Alejandro. Entraria... Perdó? Amb la teva connexió? Pot ser? Disculpeu, sembla ser que hem perdut el ponent. Bé, suposo que es tornarà a connectar. Jo us diria que ara tornem a recuperar-te. Hola. Hola. No sé què passa, normalment em funciona bé, però avui no sé. És coses de la red. Bueno, us animo, ara que ha passat això, us animo que si teniu alguna consulta o alguna cosa, que l'aneu traslladant en el xat i així, per fer-ho una miqueta més dinàmic, doncs inclús d'alguna de les qüestions que està plantejant, doncs que puguem anar resolent. Sí que hem dit que al principi que ho faríem al final de la sessió, però si les podeu anar traslladant, doncs també ho podem anar resolent. Gràcies. Vale. Bueno, doncs si tornem a compartir que... No estem... Vale, ok. Vale.
Doncs, com deia, aquesta diferenciació tindrà molta importància en aquest reial decret. Després, també, altres possibles criteris de graduació, la pertinença dels treballadors contractats a determinats col·lectius vulnerables, com el de dones o persones majors de 45 anys. Després també, si la inversió contempla o no la necessitat d'adaptació dels processos productius a l'evolució tecnològica i a l'economia en general. Un altre criteri seria la promoció de noves vies d'activitat lligades al desenvolupament social sostenible, la promoció de l'adaptació a l'economia 4.0 i, com deia, qualsevol altre criteri que contribueixi a la conversió productiva o innovació dels centres especials de treball. S'estableix que la convocatòria podrà limitar la quantia a percebre per cada sol·licitant. També es dona marge a les comunitats autònomes perquè aquestes quanties no les fixin en base a una quantitat fixa, sinó que ho faci en funció d'un percentatge, de manera que s'estableixi una finançació parcial de la inversió. S'estableix també que aquestes subvencions es tindran que concedir només quan aquest increment de la plantilla o aquestes contractacions suposin un increment de la plantilla amb contracte indefinit i també es preveu que les bases reguladores tindran que contemplar l'obligació de mantenir l'ocupació durant un temps determinat. En principi, un mínim de 12 mesos, però aquest mínim es pot augmentar per part de cada comunitat autònoma. Això també suposa novetats respecte a la regulació actual. Després trobem també la subvenció de cost salarial, que també realitza, deixa de tenir un fixe, que era un 50% del salari mínim interprofessional, per diferenciar diversos percentatges en funció del tipus no només del tipus de discapacitat, sinó també del tipus de contracte, perquè es premia la contractació indefinida. Al principi, respecte als treballadors amb discapacitat severa, els treballadors que tinguin contracte indefinit donaran lloc a una subvenció mínima. Aquí no parlem de subvencions màximes, sinó que parlem com en la declaració de llocs de treball, sinó que parlem de subvencions mínimes, és a dir, es pot millorar per part de la comunitat autònoma dintre de les seves possibilitats econòmiques i trobaríem, respecte als treballadors amb discapacitat severa, amb contracte indefinit, es rebria un 55% del salari mínim interprofessional. Aquesta quantia, el que suposa un 5% més del que es dona ara. Si aquesta persona amb discapacitat severa, amb aquest tipus de discapacitat que comporta més dificultats per integrar-se laboralment, a més és major de 45 anys o és dona, pujaria el percentatge de la subvenció al 60% del salari mínim interprofessional. Després, si ens trobem davant d'un contracte temporal celebrat amb una persona amb discapacitat
que comporta especials dificultats per la seva integració laboral, tindríem una subvenció del 50% del salari mínim interprofessional. Ara sí, només quant a les subvencions, quan estem davant de contractes temporals, tenim que tenir en compte que aquests contractes tenen que tenir una duració mínima que establirà cada servei públic d'ocupació. Amb la qual cosa podria ser, no és descartable, que algun servei públic d'ocupació digués que no concedeix aquesta subvenció a contractes temporals si no arriben a un mínim d'un any. I que si fem, per exemple, un contracte eventual per circumstàncies de producció de 3 mesos, aquest contracte no sigui subvencionat. Respecte als treballadors amb discapacitat física o sensorial inferior al 65%, tindríem, si es celebra un contracte indefinit, tindríem una subvenció del 50% del salari mínim interprofessional. Si estem davant d'un contracte temporal, seria el 40% del salari mínim interprofessional, també amb aquest matís, que és que el Servei Públic d'Ocupació tindrà que fixar la durada mínima d'aquest contracte i és possible que alguns contractes es quedin fora de la subvenció en funció de la seva duració. Passem. Tenim el tema del... Amb això, diguem-ne, hem acabat amb les subvencions per la integració de persones discapacitats en centres especials de treball. O sigui, hem repassat a l'article 14 del Reial Decret, però també volia fer un incís en el tema del trànsit al treball ordinari. O sigui, en principi, la norma, la Llei General de Discapacitat i anteriorment la LISMI, que en el seu redactat ho contemplava, de fet, amb més força, preveu el treball protegit que s'ofereix en els centres especials de treball, ho preveu com un trànsit, com un pas previ a la integració de les persones amb discapacitat en el mercat ordinari de treball. Llavors, en principi, es preveuen uns ajuts per la integració de persones amb discapacitat que salten d'un centre especial de treball a una empresa ordinària. Sobretot, això es feia a través, sobretot a través dels enclavaments laborals, que és una figura que per mi podria tenir molta més... A més, he mirat això... Perdoneu, podeu aturar els micros, sisplau? Ens hem de treure d'aquí, perquè si no estem sortint. Sí. Bueno. Gràcies. Però, no sé. En principi, això s'establia, aquests ajuts o s'estableixen actualment dintre del Reial Decret 290/2004, que és el que regula els enclavaments laborals, que per mi era una figura que era una figura ideal per fomentar el trànsit, però que es va sotmetre a tantes
diguem-ne, cauteles que al final s'ha quedat una miqueta en un no-res perquè hi ha pocs centres especials de treball que facin servir aquest mecanisme. Però el que es preveia era per la contractació de persones amb discapacitat que presentessin especials dificultats provinents d'un enclavament laboral, es preveia una subvenció de 7.814 euros. I quan no presentaven aquesta especial dificultat, es remetia al reglament de treball selectiu que preveia una subvenció per la contractació de persones amb discapacitat de 3.907 euros. Ara, amb aquest reglament, també es preveuen una sèrie d'ajuts. En principi, amb caràcter general, es preveu per la contractació de persones amb discapacitat per a empreses ordinàries. Si es tracta de treballadors amb discapacitat que no presenti especials dificultats, s'estableix una subvenció de 5.500 euros. Si es tracta d'una dona o una persona major de 45 anys o altres col·lectius vulnerables, la subvenció puja fins a 6.000 euros. Si estem davant d'una discapacitat amb especials dificultats, estarem, en caràcter general, es preveu una subvenció de 7.000 euros, i si es dona o persona major de 45 anys o una persona que pertany a altres col·lectius vulnerables, la subvenció pujaria a 7.500. Aquestes subvencions serien també aplicables respecte a, en principi, aquestes subvencions es preveuen per treballadors que no estiguin ocupats i que estiguin inscrits com a demandants d'ocupació. Ara bé, si provenen d'un centre especial de treball i no tenen especials, o sigui, no tenen una discapacitat que entrenyi especials dificultats per la seva inserció laboral, es podran gaudir d'aquestes subvencions sempre i quan hagi estat treballant en el centre especial de treball un mínim de 6 mesos i no hagin passat 3 mesos des que va finalitzar, des que va causar baixa en aquest centre especial de treball. Si prové d'un enclavament, això tant si té una discapacitat amb especials dificultats com si no. Si prové d'un enclavament laboral, a més, tindrà aquestes subvencions, s'apujaran, s'incrementaran en 2.000 euros. Sempre i quan la contractació es faci sense solució de continuïtat, és a dir, un dia estic treballant al centre especial de treball on estic amb l'enclavament i el dia següent passo a l'empresa ordinària. I, a més, hagi estat amb una antiguitat mínima en l'enclavament durant 3 mesos. O sigui, el que no es pot fer és contracto a un treballador, el tinc una setmana en l'enclavament i el contracta l'empresa ordinària. I, en principi, això és una miqueta el resum d'aquest Reial Decret en la part que resguarda els centres especials de treball i a les persones amb discapacitat.
A partir d'aquí, si hi ha cap dubte, doncs estic a la vostra disposició. Moltes gràcies, Alejandro. Doncs sí, ens estan arribant ja algunes consultes. Sobretot, al igual, explicar, però bueno, començarem amb les consultes, el del trànsit al treball ordinari, perquè no sé si va, bàsicament és una norma, però no va lligat amb cap normativa laboral. O sigui que, al final, no sé com s'ha de regular tot això, no? Perquè, clar, estem parlant d'una sèrie de subvencions, però que no sé si pot xocar a nivell de la normativa laboral. Com ho veus, tu, això? A veure, a nivell de la normativa laboral estem parlant d'un nou contracte, teòricament, el que celebra el treballador amb l'empresa ordinària. Crec recordar que a la normativa d'enclavaments laborals el que es preveu és que quan es dona el trànsit del centre especial de treball de l'enclavament laboral amb el centre especial de treball a l'empresa ordinària, es diu que el treballador es situarà en una situació d'excedència voluntària. Val? La màxima regulació que tenim en aquest aspecte és això. No està, per exemple, tampoc previst com s'ha de fer en quina situació queda el treballador quan no hi ha aquest enclavament. Després, evidentment, el tema del trànsit és un tema complicat. És un tema complicat perquè en principi, aquí intervenen molts factors. En principi, evidentment, s'ha de tenir en compte el treball és lliure i qui ha de decidir si vol fer el trànsit o no és el treballador. Això no se li pot imposar. Per molt objectiu que sigui de la legislació en matèria de discapacitat, aquest trànsit, que pot ser molt desitjable a nivell d'objectius generals de la normativa en aquesta matèria, però està per sobre, evidentment, la llibertat del treballador per escollir. Després hi ha un altre tema, normalment, que dificulta aquest trànsit, i és que tampoc no es premia els centres especials de treball, que en realitat estan perdent normalment els treballadors que fan aquest trànsit, són els treballadors que estan millor preparats, els que donen un major rendiment. I en realitat jo com a centre especial de treball, quan facilito aquesta transició, que és el que tindria que fer, resulta que jo estic perdent un actiu. I sí, després està el tema de en quina situació queda aquest treballador, perquè també una excedència voluntària, doncs l'únic que dona lloc és a una prioritat per retornar al centre especial de treball quan hi hagi vacant. Si no hi ha vacant mai, doncs el treballador no entrarà. O sigui, els mecanismes no faciliten ni per una part ni cap a l'altra aquest trànsit. En fi. No sé si respon la pregunta, però bueno. Bueno, complexa. Ens arriben algunes qüestions. Fins ara la Generalitat de Catalunya no respecta, estem parlant de la subvenció del cost salarial. Fins ara sabem que en molts casos, sobretot amb la discapacitat física, doncs no s'estan respectant el 50% de la subvenció. Podrà seguir fent això? Es podrà seguir fent això amb aquest Reial Decret? Per tant, aquest Reial Decret
és finalista, no s'haurà d'aplicar o a nivell de Catalunya o les comunitats podrem seguir fent el que s'està fent fins ara? A veure, en principi sí que aquest... i amb la normativa que tenim ara es tindria que aplicar. El que passa és que les comunitats autònomes, almenys fins ara, moltes vegades s'han sobrepassat. En principi, estem davant d'una matèria, la matèria de polítiques actives d'ocupació, que és una matèria de caràcter, és una competència de caràcter estatal. Qui ho regula és l'Estat i les comunitats autònomes tenen transferida la gestió. El que significa que els seus reglaments tenen que ser reglaments organitzatius. Reglaments que respectin, amb la qual cosa són reglaments que han de respectar la base de la regulació nacional. Fins ara teníem una regulació a nivell estatal bastant rígida. Ara l'han flexibilitzat. Donen més capacitat a la comunitat autònoma per modular les subvencions. Ara bé, la comunitat autònoma tampoc no es pot sortir d'aquí. Si la norma em diu que per treballadors amb una discapacitat diguem-ne, que no comporta especials dificultats per integrar-se en el mercat laboral, jo com a centre especial de treball tinc dret a un 50% quan és un contracte indefinit i a un 40% quan és un contracte temporal, se'm té que donar aquesta subvenció. Una altra cosa és que s'empari, o sigui, que es fixi, perquè, per exemple, a la norma que tenim actualment a nivell autonòmic, el que es fixa són unes prioritats. Es diu que primer s'atendran les subvencions, o sigui, en funció del pressupost que hi hagi, primer s'atendran les subvencions referents a les discapacitats severes, i s'atendran, dintre d'aquí, s'atendran per ordre, si no hi ha suficient partida pressupostària, s'atendran per ordre de grau de discapacitat i després, si queden calés, diguem-ne, s'atendran els físics amb un grau inferior al 65%. De manera que ben bé no és que estigui modificant la norma, sinó que les convocatòries van en funció del pressupost que hi hagi. Això seguirà sent així, o sigui, el que no es pot donar són subvencions per sobre de la dotació pressupostària que es té. S'ha de veure ara també si amb aquesta graduació, doncs potser, home, jo crec que la Generalitat tindria que modificar també la seva normativa, el decret que regula aquestes subvencions, no? Però bueno, tenim que veure com funciona, perquè també en el seu moment, per exemple, la Generalitat el que va fer, que això sí que vulnerava totalment la llei, era dir que només tenien dret a subvencions als centres especials de treball que s'haguessin qualificat abans d'una determinada data. I per l'import de la plantilla, amb un sostre del màxim de la plantilla que tinguessin en determinada data, que ara no me'n recordo perquè amb les dates soc molt dolent i el temps passa molt ràpid i a mi se'm va cada vegada més. Una altra qüestió que ens arriba també referent a la subvenció del cost salarial, ens diuen la subvenció del cost salarial
per discapacitat severa, com un contracte indefinit, el 60% estem parlant, que posa aquí l'SMI si és dona o major de 45 anys. El major de 45 anys és si és home i dona o si és dona o... Si és home i dona. Jo entenc això, La redacció és una miqueta confusa, però jo entenc que són dos col·lectius diferents. Un, el de dones, o sigui, aquí aquesta norma és una norma que fomenta la contractació d'aquelles persones que tenen un doble factor de discriminació. En aquest cas seria la discapacitat i ser dona, o la discapacitat i ser major de 45 anys. Perquè l'edat influeix a les seves possibilitats d'ocupació en el mercat laboral. Una altra qüestió que ens arriba referent al treball protegit del traspàs, del trànsit del treball ordinari, si la subvenció que es dona és per l'empresa final o per al CET? Per l'empresa final. Per l'empresa final, O sigui, fomenta la contractació. És per el que deia que jo soc partidari d'una doble subvenció, una a l'empresa final i una altra també al CET, perquè dona un actiu important, en principi, perquè els que passen són els treballadors que estan més preparats. Això és una realitat. Una altra qüestió que ens arriba també, diu, des de la FCET sempre s'ha defensat que els CETs han de ser viables i no merament assistencials, no? Diu, fa alguna referència en aquest sentit als programes o no? Jo no l'he vist, cap referència en aquest sentit. Jo no ho he vist. I hi ha algun tipus de diferenciació a nivell de CETs amb ànim de lucre i CETIs? El Real Decret fa alguna referència en aquest aspecte també o no? Jo tampoc he vist cap referència en aquest sentit. En principi, el que per mi és un bon canvi, jo crec que és un canvi a millor, perquè és una norma més finalística. I el que incideix és no tant en la composició dels centres especials de treball que realitzen la seva funció, sinó sobretot incideix en el tema del tipus de discapacitat i el tipus de contracte. El que es busca és fomentar o premiar els centres especials de treball que treballen amb col·lectius amb majors dificultats i, per una altra banda, s'intenta premiar la generació i manteniment de treball estable. Per mi, en línies generals, és un bon canvi. Ens arriba una altra qüestió referent al trànsit també. Diu, aquestes subvencions es donen solament al primer any de contractació o són anual mentre duri el contracte? Perdó? Que aquestes subvencions del trànsit al treball ordinari per la contractació indefinida es donen solament en el primer any de contractació o són anuals mentre duri el contracte? No, és una subvenció única. Sí. Una altra qüestió que ens arriba, diu, s'ha parlat de voluntaritat de treballador per fer el trànsit d'empresa ordinària. El Real Decret es recull així? Jo no he vist tampoc cap referència en aquest tema. Això, a més, jo crec que potser no seria aquesta la norma ideal per recollir això. Jo entenc que això es tindria que recollir en una norma més general. Això no deixen de ser normes de foment de contractació o manteniment de llocs de treball. I la pregunta del millor, quan comença aquest Real Decret? Això ja sí que no ho puc dir. Per això necessitaria una bola de vidre i no la tinc. No sé, això va sortir, aquest projecte,
si no me'n recordo malament, va sortir al gener. Crec que s'esperava la seva publicació abans de Setmana Santa i de moment no hi ha notícies. Avui, de fet, el primer que he fet a l'aixecar-me és mirar el BOE, no sigués que en lloc de parlar d'un projecte tingués que parlar d'un reial decret aprovat. Però, bueno, en principi el PowerPoint m'ha servit i bueno, no sé per quant temps em pot servir. Jo espero que s'aprovi. Jo crec que és un reial decret, per la informació que tinc, que ja ha sigut bastant treballat, que no s'esperen grans canvis, però bueno, sempre hi ha sorpreses d'última hora. Me'n recordo quan vam tenir tot el tema dels ERTOs, que sortia cada dia sortia una norma nova i el dia anterior havia sortit la norma que suposadament s'anava a publicar el dia següent i després el dia següent comparaves la norma publicada amb la norma que t'havia arribat i no tenia res a veure. O sigui, a veure, sembla que seguiran aquestes línies perquè és una norma, evidentment, molt més treballades que les normes que es van dictar, de les que estic parlant, que es van dictar en l'època dels ERTOs, però bueno, esperem que la tinguem ràpida aquí. Val. Ens pregunten si es podrà reenviar el PowerPoint, si podrem reenviar el PowerPoint. Sí. Perfecte. Bueno, també dir que la sessió ha estat gravada, com hem dit prèviament, es penjarà també en el canal de YouTube de l'FCET, o sigui que en un parell de dies estarà disponible perquè tothom qui vulgui tornar a visionar la sessió. Doncs sembla que no hi ha més preguntes. La veritat és que ho hem clavat bastant, perquè havíem dit que la sessió duraria 1 hora, falten 5 minuts. Si algú té alguna qüestió més, i si no, donaríem per finalitzada la sessió. Agrair-vos a tots la vostra assistència i fins a la propera. D'acord, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.